El Partit Popular ha donat tot el seu suport als detinguts. Els populars han insistit que s'ha de mantenir la presumpció d'innocència i que confien que s'aclareixin els fets quan abans millor. El portaveu de la formació, Carles Simarro, ha defensat durant la roda de premsa que s'ha convocat amb caràcter d'urgència la gestió de la construcció del Palmarena. Nosaltres hi creiem en la nostra gent i així ho defensam. I ara serà el moment precisament de poder-ho explicar i poder donar les explicacions necessàries de la gestió que se va fer en aquell moment, que no tinc cap dubte que va ser correcta i perfecta. Catalina Siré, expatlessa de Palma, ha dit que Rafa Duran, un dels 5 detinguts, continuarà amb el seu càrrec de portaveu del PP a l'Ajuntament de Ciutat. Siré també ha afirmat que se sent tranquil·la, ja que es va actuar sempre dins la legalitat. En cap moment s'ha actuat o s'ha duit a terme cap actuació al marge dels tràmits i requisits exigits per les administracions públiques que concorrien en aquest consorci. Els populars han dit que després d'un any d'insinuacions per part de la Fiscalia Anticorrupció, ara és el moment perquè els implicats en el cas puguin demostrar la seva innocència.